Gràcies, Maria del Mar. Moltes gràcies a tots. Benvinguts tots a aquesta segona sessió de formació. És un taller, bàsicament, una presentació de tècniques de treball qualitatiu, sobretot centrat en entorns sociolingüístics. De fet, quan la Maria del Mar em va proposar de fer aquesta sessió amb aquest tema, vaig pensar que seria molt interessant revisar tota la meva trajectòria, primer com a estudiant i després també com a investigadora en treball qualitatiu, que ja té 20 anys de trajectòria. I vaig dir que sí abans de veure que, de fet, eren 5 hores de presentació. I per mi, de fet, és la primera vegada que estaré fent una presentació, evidentment, amb pauses, amb aquesta durada. Els temps presencials, els que estem acostumats als professors, no s'acaben d'ajustar als temps virtuals. Realment no hi ha un contínuum, a fer una classe com havia fet ara a la UOC, no, evidentment, però com a professora que havia estat del màster de política lingüística de la Universitat de Barcelona durant uns 3 o 4 anys que dirigia en Xavier Vila, doncs fèiem sessions també llargues i és molt diferent. Per tant, per mi també serà una experiència poder compartir amb vosaltres això que us dic, una mica la meva trajectòria, els meus aprenentatges, tant les coses que han anat bé com les que no han anat bé, les coses que jo he vist que he hagut d'aprendre i que potser també us poden ajudar a vosaltres a anar configurant una idea de què és el treball de camp en metodologia qualitativa. En aquest cas, no sé si has tingut temps de passar el guió, aquesta mena de text, que és una mena de guió també per mi, però també perquè vosaltres com a participants de la sessió pugueu veure com he distribuït els temes. A mi m'interessava, sobretot, veure diferents facetes del que són les biografies lingüístiques i, de fet, ho tractarem d'una manera expansiva, bastant àmplia. I sobretot m'interessava veure-ho des d'un punt de vista de la recerca, però també sabent que hi ha un projecte al darrere d'aquests programes de formació que també interpel·len a persones que estan treballant en docència, de nous parlants de català o persones que estan treballant en temes de dinamització lingüística. He pensat que estaria bé dedicar la segona sessió a les biografies i autobiografies lingüístiques com a eina docent, també com a eina de metareflexió, d'autoreflexió dels propis professors, sigui tant a nivell universitari com també a nivell de diferents nivells d'ensenyament, sigui a primària, secundària, a l'educació per adults, però crec que també hi ha una faceta del que són les biografies lingüístiques que permeten treballar el que jo he anomenat altres pràctiques transformatives, que van més enllà de l'entorn docent, pròpiament. Tenen a veure amb la representació, amb veure's representat en una narrativa, en una explicació, en un vídeo, i què significa això per a cert tipus de gent, aquesta representativitat, aquesta representació, aquesta connexió de les pròpies vivències amb vivències dels altres. Aquesta serà la segona sessió i la tercera sessió l'he centrada bàsicament en repassar material divers que tant nosaltres en el grup de recerca Identicat, que també lidera Joan Pujolà, que va ser qui va portar el taller ara fa 3 setmanes, crec, tot d'exemples de dades que hàgim pogut nosaltres aixecar com a investigadors en sociolingüística, com també altres dades, exemples, àudios, vídeos, textos, que m'agradaria repassar amb vosaltres. Hi ha una multitud de maneres de plasmar, de donar cos
a les biografies i a les autobiografies lingüístiques. De fet, i de fet al final m'agradaria veure si podem compartir, més enllà d'aquests exemples, si podem compartir entre nosaltres algunes de les nostres experiències com a parlants multilingües. Perquè de fet és aquest l'entorn en el qual ens movem, en relació sobretot a les biografies lingüístiques. Tenen més sentit en entorns multilingües, però potser ja no diríem només multilingües, sinó heteroglòssics. No pensem només en les llengües, sinó també pensem en les varietats lingüístiques de les diferents llengües que parlem. I, per tant, potser seria més oportú parlar d'entorns heteroglòssics que no pas entorns multilingües. En tot cas, en parlarem en aquesta tercera sessió i, com dic jo, m'agradarà això, debatre amb vosaltres i compartir experiències personals pròpies en relació a aquests processos. I potser tindrem ocasió de tractar dubtes sobre, per exemple, si algú està conduint ara mateix una recerca o s'està plantejant de fer una recerca, o també de plantejar-se fer una pràctica d'aquest tipus en les seves aules, amb els seus aprenents, etc. O sigui, aquest debat una mica més aplicat, d'acord? Per tant, de fet, començaríem aquesta primera sessió donant un xic de context del que són les biografies lingüístiques o les històries de vida lingüística, ara parlarem un xic de què és una cosa i què és l'altra, com a mètode de la recerca sociolingüística. De totes maneres, primer de tot, voldria remetre el que és la tècnica, el que són les biografies lingüístiques o les històries de vida, com a tècnica de recerca en ciències socials. De fet, aquest és el seu origen. I repassant certs textos que vaig estar treballant fa molts anys com a estudiant del màster d'estudis etnogràfics gal·lesos, etnològics, vaig trobar un text molt petitó que vam fer servir per treballar a classe. Aquest és el meu primer text mai sobre història oral. I, de fet, no s'entrava en qüestions lingüístiques. Es diu Oral History, Talking About the Past, and is Robert Perks, que és de la Historical Association. I, de fet, hi ha una gran tradició en el marc de la cultura anglosaxona sobre història oral. Hi ha quantitat d'arxius, això és una altra part de la vessant de recerca, arxius d'història oral que permeten fer recerca, sobretot, i entendre com han vist la vida, com ha vist la història, com ha vist el seu moment de vida molts dels subjectes que han entrevistat. Hi ha multitud d'espais on es pot fer recerca sobre això. Història oral. Per què és important que tinguem en compte aquest marc abans d'entrar en el marc propi del que és la sociolingüística o les biografies lingüístiques o el treball de biografies lingüístiques? Perquè, de fet, emana d'aquesta tècnica que ja va començar a desenvolupar-se a finals del XIX i principis del XX, però, evidentment, les tècniques que s'utilitzaven en aquell moment en les ciències socials i l'ús d'entrevistes, i sobretot no només d'entrevistes, sinó també de material, d'anàlisi de tot tipus de material, cartes, narratives, etc., perquè imagineu que encara no hi havia la gravadora, no? Per tant, això també està acompanyat d'una trajectòria tecnològica. Hi ha una revolució tecnològica en un moment en què Thomas Edison, de fet, quan inventa o desenvolupa el gramòfon, es diu que de fet va ser en part per poder gravar la seva pròpia família. I, de fet, un dels impulsos a desenvolupar el gramòfon, que després, evidentment, s'ha transformat en aquestes gravadores tan potents que tenim tots ara a l'abast en els nostres propis mòbils, doncs l'origen, de fet, ja s'explica un xic per aquí, perquè volia deixar constància de les vides de les seves famílies i el gramòfon va ser en part un dels instruments que va ajudar a fer això.
Però les històries de vida a l'inici no eren com les històries de vida que podem ara accedir o que s'escriuen ara. Eren històries de vida de gent important, no? De polítics, d'autors, i tot això també era per deixar constància del seu pas, no? Com a persones famoses, persones que tenien quelcom, no? Persones que ja tenien una palestra pública important, no? I aquestes històries, doncs, encara els posaven en una posició de més centralitat en el que és l'exemplarietat de trajectòries, etc. No? Però, de fet, això va començar a canviar aviat, no? A mesura que hi va haver altres maneres de recopilar dades, sobretot a nivell tecnològic. El que va passar és que va ser una revolució per poder gravar les veus de gent que no era representada, de grups petits. No? Gent migrant, sobretot, està lligada amb molta de la història de la història oral i de les històries de vida, està lligada als moviments migratoris. No? De fet, el gran estudi de Thomas Anzaniecki és un dels estudis més importants o més pioners en aquest sentit d'història oral, que va, diguem, fer un estudi immens sobre els polonesos que van anar a viure als Estats Units. Per cert, un petit apunt important, perquè veig que aquí tenim, a més, entre el públic, l'Emili Boix, que ara veig que s'ha aixecat. L'Emili, de fet, fa poc va fer una petita intervenció també en un seminari on ell va presentar tota la seva recerca i la seva experiència en treballar materials de històries de vida, i ell va fer una presentació potser bastant diferent de la que jo faré, però és complementària i, per tant, he volgut també no repetir coses i us emplaço a mirar i a baixar-vos la seva presentació, que la teniu, a més, en aquesta petita bibliografia que us he passat al final, no? Històries de vida lingüística, un balanç. És un vídeo del Seminari de Sociolingüística i de Política Lingüística del CUSC, del 6 de novembre de l'any passat. Veureu que la seva aproximació, que és una de les aproximacions possibles, és sobre textos literaris o textos semiliteraris o assajos que s'han fet en relació a les històries de vida. Ja no parlem d'històries de vida lingüística, sinó històries de vida en general. Després hi ha un altre text que és també importantíssim i que també va marcar un abans i un després, és el text de Canetti sobre un llibre que es diu La llengua silenciada. I aquest és un llibre que també us recomano moltíssim. L'Emili en parla més en la seva presentació i, per tant, us emplaço a que feu un cop, bàsicament, us mireu el seu vídeo, que segurament després podem, potser en el debat, xerrar un xic i veure com ell ho ha treballat des d'aquest punt de vista. La meva intenció, de fet, era donar-vos aquest paraigua inicial sobre què és important si vols començar a treballar en qüestions d'històries de vida lingüística. Primer, com a pas inicial, és entendre un xic el paraigües, per mi, metodològic, que ens brinda el treball en històries de vida en general, no lingüística. Ara entrarem més en concret. Per tant, us emplaço, per exemple, a fer aquest exercici de comprensió d'aquest marc metodològic que va desenvolupar-se al llarg del segle XX i que ha produït tanta literatura, que aquí seria llarguíssim d'explicar, però si us he de recomanar un autor de casa nostra, més, amb el que suposa d'accessibilitat als seus textos, és en Carles Feixa. En Carles Feixa és un professor, crec que ara és a la UPF, si no m'equivoco, si no després es pot buscar, però va escriure un llibre recentment i, de fet, ha escrit molts articles, però aquest llibre per mi és especialment interessant perquè és com una mena de recopilació de molts dels treballs anteriors que ell ha fet i una mena de síntesi de la seva aproximació, que es diu La imaginación autobiográfica, las historias de vida como herramienta para la investigación. I aquí, justament, si aneu a la seva pàgina de l'editorial, que és editorial Gedissa, podeu fins i tot baixar-vos molts documents de treball que ell ha fet servir per aquest llibre. Us el poso aquí en l'enllaç.
Per mi, repassar la seva feina, que ja havia conegut i que ja havia llegit, però feia molt de temps que no llegia, també m'ha obert moltes incògnites i també moltes preguntes sobre com ha evolucionat i com creiem que ha d'evolucionar tot aquest camp de les biografies lingüístiques. Per tant, bàsicament aquest paraigües és important perquè hi ha una multitud d'aproximacions a les biografies lingüístiques. I aquesta multiplicitat d'aproximacions dependrà moltíssim de què és el que volem fer nosaltres com a investigadors, entrant ja en qüestions més de clau de recerca. I, de fet, tot això és una cosa que haurem de tenir en compte sempre en el disseny dels nostres projectes i a l'hora de triar el mètode més adequat per respondre a les preguntes de recerca que nosaltres ens farem. I ens hem de preguntar si aquesta tècnica, que són les biografies, les autobiografies, en diferents formes, són el mètode més adequat per al que volem saber. Aquí us donaré aquestes pinzellades que us poden servir per decidir si aquesta tècnica de les biografies pot ser útil. Per tant, m'agradaria fer un repàs de què són les biografies lingüístiques, què són les autobiografies i què són les històries de vida lingüística, que de vegades es barregen una mica els conceptes. Encara hi hauria algun altre concepte. De fet, també es parla de biograma, o sigui, de biograma, que ara us diré més o menys què és el que està definit com a biograma. Després m'agradaria entrar un xic a parlar amb la selecció d'informants, com seleccionem els informants, si són molts, si són pocs, depèn del treball que volem fer, les tècniques de selecció d'aquests informants, què és el que funciona, què és el que ens ha funcionat a nosaltres, què pot funcionar amb uns tipus d'estudi i amb altres. I després, una de les coses que no es va tractar amb gaire profunditat en el seminari anterior eren les entrevistes, treballar amb entrevistes qualitatives, i m'agradaria fer aquest repàs de quin tipus d'entrevistes tenim. Aquí veig que me'n falten, després ja ho parlaré, perquè hi ha la part també dels dietaris, dels diaris, etc., però ja ho afegiré. I després m'agradaria entrar una mica en detall en què vol dir preparar-se per entrevistar, quines tècniques i consells a partir de la meva pròpia experiència i de l'experiència que hem compartit en el grup de recerca Identicat us puc explicar. Una part important també serà, un cop tenim recopilat aquest material, com l'analitzem, què podem fer amb ell, com el presentem, i dependrà moltíssim de com l'hem recopilat també, i si aquest és l'únic material que recopilem a través d'aquestes entrevistes o utilitzem altres tècniques per explicar una història. Ja explicarem quines altres tècniques hi ha que són complementàries a les entrevistes en profunditat o les entrevistes biogràfiques. I després m'agradaria també, en relació a l'anàlisi de les narratives, treballar dos punts de vista diferenciats a l'hora de com analitzem aquestes narratives, també proporcionades per recerca en relació a com analitzem narratives d'aquest tipus. A mi m'han servit molt els treballs de l'Anna Defina i d'en Talmi, que ja en parlaré, que també us he posat a la bibliografia. I després m'agradaria fer una petita pinzellada sobre els estudis longitudinals, que potser alguns de vosaltres sabeu què són i com lligar-ho o no, o com lligar-ho amb la pròpia recerca i amb el propi plantejament de com entrar al camp, de les preguntes que volem fer, de les coses que volem saber tant a curt termini com més a llarg termini. Entrem en la relació al que són les biografies lingüístiques. Les biografies lingüístiques, de fet, es poden dividir en tres tipus. Una és una biografia lingüística, que és bàsicament un treball relacionat amb la vida, en el que són el rol, l'espai, els processos d'aprenentatge, les significacions, les emocions relacionades amb la llengua per part dels parlants que nosaltres entrevistem. Les biografies ens donen una idea
de com aquest individu, aquesta persona, ara parlo de persona, però després també hem de tenir en compte que ho podem plantejar com una qüestió de comunitat de pràctica o de col·lectivitat, és important que ens expliqui de la seva pròpia veu, de la seva pròpia manera, com ell considera, no? O ella, que les llengües han fet què en la seva vida o què han significat. I també una de les coses importants a aprendre d'aquestes biografies és no només aquell rol, sinó en interacció, com les ha preses, qui hi havia al seu voltant en aquell moment, per què va decidir fer una cosa amb aquella llengua o l'altra, etc. Vull dir, hi ha una multitud d'esferes que es poden explorar en relació a les biografies lingüístiques, que són bàsicament històries de vida en les quals la llengua hi cobra protagonisme. El que passa és que a vegades és una mica difícil distingir processos vitals amb els processos lingüístics. I, de fet, la nostra recerca, que ja en parlarem més endavant, hem vist que la llengua no pot estar deslligada de processos vitals claus en els processos de canvi, de vida, etc. I, de fet, aquí hi ha una intersecció que es dona entre la vida, en les etapes, les diferents etapes, i també com es viu la llengua, les llengües que parles, si les deixes de parlar, si no, amb qui, en aquests moments de canvi vital. I els moments de canvi són molt importants i, per tant, hem d'estar molt amatents en quan fem una biografia o quan estem fent una biografia, una entrevista de vida, estar amatents a aquests canvis. I, per tant, hem de construir els nostres qüestionaris o les nostres preguntes encompassant vida amb llengua. D'acord? Ja donaré una mica més de detalls de com fer-ho. El que us deia, a part de les biografies, hi ha també el que són les autobiografies. És que no és el mateix, però fet per un mateix, per al mateix investigador, per al mateix informant. I aquestes autobiografies són també materials que poden servir per a la recerca. I com poden ser aquestes autobiografies? Són múltiples. Veurem també que poden ser induïdes d'alguna manera, fer que en un grup concret que nosaltres estem estudiant, les persones que formen part del nostre estudi construeixin ells mateixos amb diaris o fins i tot amb gravacions de veu les seves pròpies biografies, sigui tant reflexions més de vida en relació al seu passat, com també més qüestions diàries. Això dependrà també de l'aproximació que nosaltres fem i, evidentment, de la capacitat dels informants d'utilitzar aquestes tècniques. No a tothom li agrada escriure. És una qüestió també que depèn moltíssim de l'entrenament que tinguis, de les capacitats que tinguis, de les ganes que tinguis, i hem de, com a investigadors, veure en quin moment i quina persona del nostre grup de persones que volem treballar té aquesta capacitat i si li podem fer aquesta proposta o no. Les autobiografies són també narratives que bàsicament ajuden moltíssim a l'autoreflexió, a entendre qüestions que potser un mateix no s'havia plantejat a l'entorn de les llengües, i per què passen les coses, i sobretot a trobar moments de disconfort, què ha passat en algun moment, si ens hem sentit d'una manera o d'una altra, o si ha passat alguna qüestió o alguna altra. I aquests moments de disconfort, sobretot, són els que són potser més productius, per entendre que hi ha hagut desencaixos allà en relació als nostres usos, les expectatives d'utilitzar una llengua o una altra en un entorn o un altre, etc. Bàsicament, com dic, és una bona tècnica també d'ús per a incloure-ho dintre d'una programació de recerca en relació a les històries de vida lingüístiques. I dependrà, com us dic, també dels informants, de les persones que hi participen, etc. Per exemple, un grup típic de recerca que és molt habitual en sociolingüística són els estudiants, els propis estudiants. I, de fet, hi ha molts estudis de sociolingüística fets en entorns de secundària o universitaris, on els mateixos estudiants
són investigadors i també se'ls demana que aportin evidències textuals, etc. Per tant, aquest és un àmbit molt prolífer, de fet, prolífic de textos d'autobiografia i que llavors aquests mateixos textos ens poden servir a nosaltres com a investigadors per analitzar-los i entendre què està passant allà com a vivència, sigui en un entorn concret, a les aules, etc. Llavors depèn de l'àmbit que estiguem treballant. Llavors hi ha aquest concepte de biograma, que de fet és un relat escrit en tercera persona per part de l'investigador a partir d'unes dades que tu has extret com a investigador a partir d'una entrevista, entrevista o entrevistes. I la idea és que el biograma és diferent de la biografia o història de vida, perquè la biografia és individual, en què tu bàsicament et fixes en una persona concreta. L'important és saber el màxim d'aquella persona. La història de vida és això, El que importa és aquella persona en concret i com s'articula aquesta persona amb la seva pròpia vivència en relació a les llengües, en aquest cas. En canvi, el biograma vindria a ser una entrevista també d'història de vida, però amb el punt posat en l'objectiu que sigui només una part del treball, o sigui, que participin diferents gent d'aquella comunitat o d'aquell grup. Diguem, per exemple, que vols fer un biograma sobre migrants llatinoamericans a Girona. Doncs, per tant, ja ho planteges com un estudi en què voldràs lligar caps entre les diferents aportacions, voldràs comparar les entrevistes, voldràs comparar les vivències. I sobretot aquí la idea és que puguis trobar elements en comú o no, sobretot a l'hora de fer aquest treball dirigit a una comunitat de pràctica, una comunitat lingüística, a nivell micro, no estem parlant aquí de comunitats lingüístiques grans, sinó això és una part important a l'hora de decidir quin grup estudiaràs i què voldràs saber d'aquest grup. Per tant, ja veieu que aquí tenim diferents possibilitats, la biografia, el biograma i la història de vida, en funció del text, de qui el fa i de qui participa. Portat a això, és important veure com nosaltres construïm la nostra mostra, que ja ho havíem parlat, crec, en la sessió anterior. Ens hem de plantejar què volem estudiar, si volem estudiar una persona en concret, perquè aquesta persona és la que ens pot aportar en profunditat molts aspectes del que nosaltres volem estudiar, perquè és especial, perquè pertany a un grup concret, etc., perquè interseccionen diferents aspectes en aquesta persona, qüestions de gènere, qüestions de pertànyer a un grup migrant, etc. I creiem que aproximar-nos a un estudi de cas concret en aquesta persona o un grup reduït forma part de la nostra visió de què és el que volem saber. Això serà una cosa i després, si no, si veiem que estem interessats en estudiar un fenomen una mica més ampli que podria compartir una comunitat concreta, doncs ens hem d'aproximar-hi d'una altra manera. Com hi entrem, com trobem informants sobre aquest grup. De vegades el que hem vist en les ciències de la sociolingüística és que hi ha grups que són molt accessibles perquè pertanyen al mateix grup social que nosaltres, a la mateixa classe social que nosaltres, als nostres entorns, i per tant diríem que una de les crítiques més comunes a certs tipus de treballs que s'han produït en sociolingüística és que bàsicament pertanyen a una capa social molt determinada i que hi ha una sobrerepresentació de la classe mitjana en aquests estudis, perquè d'alguna manera, naturalment, molts dels investigadors es classifiquen o s'ubiquen en aquesta classe social. També hi ha molta representació de la comunitat estudiantil, perquè evidentment també hi ha molts professors que són investigadors i que, com he dit abans, troben el seu públic més immediat en els seus estudiants i veiem que hi ha molta recerca feta aquí. Què passa, doncs, amb la resta
de grups socials, no? I que són molt més difícils d'accedir-hi. No? També ens costa accedir doncs, a les classes més populars de vegades, als grups més marginats encara més, sobretot perquè molts d'aquests grups marginats sospiten, no? D'investigadors, que puguin posar-los doncs, en una situació de visibilitat, no? I dins la seva precarietat doncs, no accepten o els costa. No? Llavors aquí hi ha qüestions que hem de tenir en compte nosaltres com a recercadors, no? A tenir en compte qüestions d'ètica en la recerca, de privacitat, de confiança i hem de ser molt conscients de les dificultats que genera o que són generades per voler estudiar un certs tipus de col·lectius que són molt importants que també s'estudiïn. No? Com he dit abans, una de les grans avantatges que té aquesta tècnica i que ha aportat la tècnica del treball qualitatiu és que ens hem pogut aproximar a una multitud de veus i a una multitud de col·lectius. Aquest és un dels col·lectius que és difícil d'estudiar, però hi ha molts estudis. Per exemple, a casa nostra conec molt bé el treball de la Maria Sabater, que ha treballat sobretot en entorns precaris, no? Temporers, no? de la fruita a Lleida, en persones que no tenen els papers, persones vulnerables, i la seva recerca ens dona moltes pistes de com ella ha pogut entrar en el camp, etc. Per tant, qui estigui interessat a treballar aquest tipus de col·lectiu és important, com sempre, informar-vos de qui ha fet què abans a casa nostra o en altres llocs per trobar les maneres i per inspirar-se de com ella o aquestes persones han treballat. De fet, Anna de Fina mateix, la que us parlava, ella ha treballat també amb migrants subsaharians, sobretot a les illes italianes on hi ha tanta Lampedusa, etc. I molt del seu treball està en aquests entorns d'immigració molt precària, de refugiats, etc. Per tant, aquí hi ha també molt de camp a recórrer. També és una de les àrees que crec que a Catalunya i també en altres entorns hi ha molts col·lectius d'aquest tipus que són molt interessants d'estudiar i també vist fins i tot en les dificultats que tenim d'accés. L'altre gran grup en el que és de fer de difícil accés és la classe alta, també. Diríem que són entorns molt més exclusius i que també hi ha molt pocs estudis fets sobre les classes altes. Tenim alguns estudis, però a mi no em ve al cap, de fet, llavors potser l'Emília ho coneix millor, en podem parlar, estudis fets més aviat de caire lingüístic, a part que no siguin, crec que ella en la seva presentació parla d'algun llibre concret on hi ha representada aquesta classe alta. Això hi pot haver aquesta manera d'arribar-hi per fonts secundàries, per llibres, per memòries, per biografies. Una cosa és arribar-hi en fonts secundàries i l'altra és arribar-hi primàriament. Tu com a investigador també, tot i ser molt interessant entendre a nivell lingüístic i sociolingüístic quins són els seus posicionaments, quines són les seves inversions lingüístiques d'ells mateixos i dels seus fills, quines llengües parlen, quines no parlen, en quins entorns, doncs ens dona també una idea de la circulació de recursos en el nostre entorn més immediat. També ens donaria una idea de què està passant amb aquestes classes altes a nivell global, que segurament entroncaria amb moltes vivències d'altres classes altes d'altres societats. Bé, aquí és per dir-vos que tenim un ventall molt ampli de possibles informants i que nosaltres també hem de decidir, sobretot amb el temps que tenim, en relació a si fem tesi o si fem un treball més curt, com són els TFGs o els TFMs, els treballs finals de grau o els treballs finals de màster,
per on ens embranquem a fer, què és el que podem fer amb el temps, perquè una de les coses molt importants és l'entrada en el camp i com nosaltres contactem amb aquests possibles informants. Per tant, això és molt important a l'hora de dissenyar els estudis que volem fer. Una de les qüestions més importants i que et planteges a l'hora de buscar informants és com ho faig saber jo que estic buscant gent d'aquesta tipologia per fer aquest estudi. I us posaré l'exemple de la meva estudiant de tesi, la Marina Massaguer, que està fent una tesi i ja està acabant, sobre els, diríem, persones que viuen a Catalunya però que no parlen català. Diríem els no parlants de català, tot i que per parlants també hi ha molta varietat. L'entenen però no el parlen, hi ha moltíssima varietat. I quan es va plantejar de fer un estudi sobre qui són els no parlants de català a Catalunya, una de les primeres preguntes era on ho faig saber, on notifico, com funciona. Aquí hi ha tot un seguit de tècniques que ens poden servir per fer arribar les nostres peticions. Tenim ara eines tan genèriques com és Twitter, les xarxes socials. Això és una via per poder trobar informants. També fer petites rètols, per exemple, per posar en una escola d'adults o en un centre cívic o en una biblioteca, etc. Pensem per on circulen, on van, on creiem que viuen aquestes persones que nosaltres volem estudiar, i això requereix de vegades un treball de reconeixement de camp, de patejar-se certes àrees, d'anar físicament a veure. Això és una altra història, ara també en pandèmia, això potser no ho hagués pogut fer la Marina en aquest moment i llavors s'han de trobar altres tècniques i les xarxes socials, evidentment, és una d'aquestes. I després, evidentment, un cop comences a trobar informants que presenten els requisits que tu creus que tenen, en aquest cas, persones que viuen a Catalunya de fa temps o de no fa gaire temps i que no parlen el català, doncs un cop es comença a contactar amb aquestes persones, els mateixos informants et poden donar el contacte d'altres persones que també potser ells coneixen i compleixen aquests requisits. I això és el que s'anomena la tècnica de bola de neu. La bola de neu és perquè tu comences a donar una volta a la roda i aquesta roda va girant en funció de totes les persones que tu coneixes i que tu vas recopilant a les seves dades, i ells mateixos de vegades s'ofereixen. Mira que jo tinc una amiga, mira que jo tinc un amic, mira que aquesta persona que té aquest comerç aquí. Ells mateixos, en la mateixa dinàmica del propi treball de camp, genera més informants. Per tant, això també és important de tenir-ho en ment i de planificar-ho, de com nosaltres arribem a aquests informants. Evidentment, com us dic, hi ha molta varietat d'estudis i de fet, molts dels estudis que s'han portat a terme comencen en les nostres pròpies portes, dins les nostres pròpies cases, amb els nostres propis familiars. De fet, és important també que tinguem en ment que el treball amb autobiografies també pot ser una tècnica que ens ajudi a entendre la història de la nostra pròpia família i podem començar aquí com a pràctica, com a aprenents de fer entrevistes, de fer històries de vida. Una de les coses que pot ajudar moltíssim és això, practicar amb els teus propis amics, amb la pròpia gent de la teva família. I, de fet, una de les referències que em va semblar bastant interessant, que vaig veure que hi havia en aquests documents que trobareu si entreu a la pàgina del llibre d'en Carles Feixa, hi ha empreses que es dediquen a fer biografies de les famílies. O sigui, tu pots encarregar
que algú et faci una biografia, sigui en principi general, però també segurament no hi hauria cap problema perquè fos una biografia lingüística de gent de la teva família i com a regal, etc. Per tant, hi ha moltes... Veieu que hi ha uns ventalls d'usos bastant amplis sobre les biografies i també les biografies lingüístiques. En tot cas, dit això, m'agradaria passar... Bueno, abans no us ho he dit, però evidentment jo aquí he engegat la directa i també m'agradaria que si algú vol alçar la mà i té alguna pregunta, ara que estem una mica ja a la meitat d'aquesta sessió, estaré encantada de respondre si teniu dubtes o preguntes. No sé com funcionarà això, Maria. Ho posaran pel xat o... Com vulguin, sí. Una opció és clicar, així aprofites per beure aigua, Maite. Tranquil·la, parlaré un poquet. Una opció és clicar aquesta icona que diu Reactions, no? I aquí teniu la mà, podeu aixecar la mà, jo procuraré estar pendent, i si no, basta que envieu un missatge al xat i jo també estaré pendent i t'avisaré, Maite. Vull dir que no sigueu tímids, que na Maite ha de conservar la veu fins a les 8:30 del vespre. Per tant, si teniu preguntes o comentaris, aprofiteu per fer-los ara que la tenim davant. Sí, de fet, la meva idea era no xerrar l'hora i mitja de la sessió. Per tant, vull dir, jo tiraré ara una estoneta i després també m'agradarà tenir impressions vostres i també alguns dubtes que m'han sorgit, que segurament la Mili també ens pot afegir cosetes. I altra gent, no us veig a tots perquè som 25, el que passa és que hi ha aquesta graella que és limitada, però en tot cas, bé, ja ho anireu dient. En tot cas, el següent tema que és important i que volia tractar és sobre el tipus d'entrevistes que podem fer, perquè n'hi ha una colla, i cada entrevista servirà per fer una cosa o per fer una altra. I, de fet, hi ha molts debats controvertits sobre com has de fer una entrevista. Hi ha molta literatura, sobretot perquè suposa què n'extraurem d'una entrevista feta d'una manera o què n'extraurem d'una entrevista feta d'una altra manera. Les típiques entrevistes, pel que fa a la recol·lecció d'històries de vida, en general, no les històries de vida lingüística, sinó en general, són les entrevistes no estructurades o en profunditat, que se'n diuen, d'acord? Aquestes també poden ser usades per a històries de vida lingüística. I aquí requerirà tota una tècnica, també, per muntar una entrevista no estructurada. Ara us donaré detalls de què són aquest tipus d'entrevistes. Després tenim les entrevistes semiestructurades, que pel mateix nom ja ens diu que hi ha quelcom de preparat allà, però que també hi ha un espai lliure, obert, perquè la persona entrevistada faci les seves aportacions. Després tenim les entrevistes estructurades o que també se'n diuen enquestes. I pròpiament aquestes són tipus d'entrevistes que no se solen fer servir per treballs d'aquest tipus d'històries de vida, perquè no són gaire apropiades, són enquestes tancades que no ens proporcionen espai per entendre ni el què ni el com d'aquella vivència. Poden servir una mica per un inici d'un treball, per trobar informants, per veure qui compleix certs requisits, passar enquestes generals per veure, i llavors per trobar els informants que encaixen amb les prerrogatives, amb les necessitats que tu estàs establint, però en general són enquestes o són maneres preparatòries, no pròpiament de treball després. I després també vull parlar un xic de les entrevistes en grup o dels focus groups o grups de discussió. Cada entrevista i cada manera d'entrevistar ens proporcionarà certes coses i no ens proporcionarà altres coses, com ja he dit amb les estructurades.
De fet, les estructurades no les tractaré. Ara us les menciono perquè les tingueu presents, perquè sí que és veritat que tenen un petit ús, com us dic, de dir, doncs faré una enquesta general a veure qui d'aquestes persones compleix aquests requisits i després ja faig com un cribatge de saber qui és el que llavors puc contactar jo d'informants que m'interessa anar-hi amb més profunditat. Com us dic, l'entrevista per excel·lència, el tipus d'entrevista per excel·lència, per les històries de vida en general i també les històries de vida lingüística, on el protagonista és la veu, és la vivència del parlant, són les entrevistes no estructurades o en profunditat. I aquí hi ha gent, investigadors, que són molt específics i molt radicals en relació a com s'han de conduir aquestes entrevistes. Aquestes entrevistes el que tenen és que donen la menys protagonisme possible a l'entrevistador. O sigui, qui ha de tenir el protagonisme en aquest procés és l'entrevistat, és el que explica la història. I, de fet, com menys informació se li doni o com menys preguntes concretes se li facin, més genuïna, diguem, serà la seva aportació, i menys condicionada per al propi investigador. Això, clar, dependrà dels propis objectius d'aprenentatge, dels propis objectius de recerca. Perquè si tu ja tens uns objectius molt marcats i vols saber molt concretament què és el que vas a cercar, etc., potser aquestes històries de vida tan obertes potser no t'ajuden, perquè poden durar des d'una hora a 5 hores o pots anar-hi diferents sessions. Per tant, has de saber calcular exactament què és el que vols i quina aproximació vols triar tu, si vols aproximar-te a una història de vida lingüística d'una manera oberta, perquè vols explorar que aquesta persona que tu creus que et pot proporcionar aquesta informació, que té una història interessant a explicar per certes característiques de l'informant, doncs és interessant aproximar-s'hi. Moltes vegades, potser en un treball és interessant aproximar-se a aquest tipus i fer aquest tipus d'entrevista per després acotar el treball de recerca i utilitzar entrevistes semiestructurades que t'hauran ajudat a fer-les, aquesta entrevista més oberta, diguem. De vegades és un procés multiestructurat en relació a les eines que tu faràs servir. Les entrevistes estructurades, no estructurades o en profunditat en relació a les històries de vida, comencen amb una simple pregunta, com per exemple, se li pot demanar el que tens a l'informant. Per on començaries a explicar la teva vida en relació a les llengües? Això és una pregunta totalment oberta que aquí l'entrevistat comença, li dones una obertura perquè expliqui la seva pròpia història. Sigui començant per ara, sigui començant per la seva infantesa, sigui començant per la llengua que parla més, per la que no ha aconseguit mai parlar, etc. Per tant, una pregunta així et dona peu a que el teu informant expliqui la seva versió i com ell la construeix, o com ell l'ha viscuda, o com la construeix en les seves pròpies paraules. I això és interessant perquè, com a investigadors, ens pot interessar saber com ell ha construït tot això, i d'on li venen aquestes idees, com les ha verbalitzades, quines són les seqüències. Si tu no intervens, ell parlarà i t'explicarà com ho veu. Normalment, aquí no s'acaba l'entrevista. Després, aquí, de fet, aquesta part lliure, que pot durar més o pot durar menys, pot portar a una segona fase en què l'investigador després sí que pot preguntar amb més propietat, que expliqui coses concretes. I és aquí, de fet, on comença l'entrevista d'alguna manera més estructurada o semiestructurada, que tu pots venir preparant-te amb una idea de quines preguntes creus que tu li podràs fer a la persona que tens a davant. Per tant,
aquesta manera d'aproximar-se pot ser doble, no? Com ho dic, deixar que el teu entrevistat parli. Això després en parlaré també de què significa que el teu entrevistador parli. I després, com ho dic, aquesta segona etapa és quan tu més o menys tens una idea mental de les coses que tu vols saber, que tu li pots demanar amb més concreció sobre què va passar, que doni exemples, com es va sentir, quan va passar això, etc. Tot un seguit de coses, o pots anar a un lloc, a un moment concret de la seva vida, a la seva joventut, a l'escola, quan es va casar amb aquesta persona o quan va festejar amb l'altra, etc. En funció de com ella o ell ha explicat la seva història, després tu pots anar arrodonint i anar-te fent una història demanant més detalls. Aquesta seria doncs, les entrevistes no estructurades o en profunditat. Les entrevistes semiestructurades, com et dic, poden ser utilitzades juntament amb les no estructurades o poden ser ja d'entrada a l'entrevista que tu decidiràs fer. I aquí, després ja us passaré exemples, tu ja vens amb una idea una mica preconcebuda, una mica, no preconcebuda, però tu tens en ment, com a investigador, què és el que vols saber, què és el que li vols preguntar a aquesta persona en relació a la seva vida, en relació a les llengües. I aquí ja tu tens un petit discurs preparat, explicant-li què és el que tu vols fer, què és el que vols saber, etc. I fas les preguntes inicials com quin és el teu nom, la teva edat, on vius, totes aquestes preguntes més bàsiques, que de fet també els hi pots fer a les entrevistes no estructurades, perquè tot això ja irà sortint al final, en algun moment, l'únic que no té un ordre preestablert, perquè la cronologia la dicta el propi informant. En canvi, en les semiestructurades, la cronologia de l'explicació la sol portar més l'entrevistador. Tot i que no sempre funciona, perquè el que fem normalment és anar-nos d'una història a l'altra, perquè què fem? Doncs associació d'idees. De fet, la nostra experiència, i la meva en particular com a entrevistadora, utilitzant enquestes o entrevistes semiestructurades, és que no segueix mai, que l'ordre cronològic no és mai el que t'imagines tu, que tu vols saber. No et diran des de la infantesa fins a en el moment en què es troben en el seu punt de vida, fil per randa, totes les coses que els hi han passat, sinó que van saltant d'una cosa a l'altra i ets tu com a investigador que has de refer després aquesta cronologia. Per tant, és important tenir una imatge mental de quines coses els hi pots preguntar en cada moment de vida i després demanar-li més endavant si no ho ha dit. De fet, mira, potser ara que estic parlant d'aquestes entrevistes, us puc passar potser algun exemple. Miraré a veure si un segundet que trobo el document, perquè així veureu l'exemple, per exemple, del qüestionari que vaig fer servir, que vam fer servir per al nostre projecte de Neofont sobre nous parlants de català, perquè veieu una mica, a veure si puc aquí, abans ho he provat i m'ha funcionat, un segon, que compartiré la pantalla amb vosaltres, a veure, on ho tenim? Aquí. Val. Veieu? Veieu el document que tenim a davant, es diu esborrany de guió d'entrevistes de Neofont. Exacte, sí, sí. Molt bé. Aquí és com una mena de document que ens serveix sobretot perquè una cosa és treballar sol com a investigador, fent la teva tesi o el teu treball de camp per un treball de final de carrera, de grau o un TFM, i un altre és treballar en equip. I treballar en equip suposa que has de tenir una metodologia de treball col·laborativa molt més establerta, perquè d'alguna manera hi ha d'haver una certa homogeneïtat de treball en les entrevistes o en la manera que anirem al camp, tot l'equip de treball. Per tant, és important compartir aquestes eines i consensuar com ha de ser aquesta entrevista. I aquests documents de guions d'entrevistes ajuden moltíssim a treballar de manera similar, perquè cada entrevistador
és diferent, no? I cada un té la seva manera de treballar i, evidentment, doncs, les entrevistes seran molt diferents també, evidentment, perquè les persones que tenim a davant, que entrevistem, també són diferents, no? Però una certa homogeneïtat en un treball col·laboratiu, un projecte més ampli, és important de tenir, no? I, per exemple, nosaltres en aquest projecte sobre nous parlants vam fer com una mena d'estructura de com havíem de treballar amb aquesta entrevista semiestructurada. Aquí tenim, doncs, en la introducció, unes mínimes informacions que ens serveixen a nosaltres per situar-nos, per explicar als nostres informants, etc. Per recordar-nos què és el projecte de recerca, què és el que cerquem, com ens hem de situar i què hem de dir. Una checklist, una mena de punts que anirem creuant en el moment en què fem l'entrevista. És important això, sobretot aquesta mena d'introducció, explicar què estem fent i també explicar qüestions més d'ètica, que els entrevistats sempre poden interrompre l'entrevista en qualsevol moment, que a més tenen el dret que les dades siguin eliminades si no se senten còmodes o veuen que no estan contents en com s'ha conduït l'entrevista, etc. Hi ha tota aquesta part d'ètica que se'n va parlar ja una mica en la sessió anterior, però si voleu i teniu dubtes en podem parlar després quan fem debat o fem preguntes. Després, com us diem, hi ha aquesta part de dades bàsiques. En aquest cas, és important, com us dic, que tothom reculli aquestes dades, sigui també en fitxa. Una cosa és la gravadora que tinguis funcionant, etc. I l'altra és que sempre has de portar una llibreta per notes de camp. Això també és una pràctica molt habitual i moltes vegades dobles xecs, triples xecs, o sigui que tot estigui, sigui oral, sigui escrit, que tu també puguis anar anotant cosetes, sigui en aquest mateix paper o en una llibreta de camp. I aquests són, per exemple, les dades bàsiques que nosaltres creiem que necessitàvem, que són, de fet, molt compartides. Després, evidentment, ens interessava saber qui eren els progenitors, en aquest cas. Això és una tècnica molt important a tenir en compte, sobretot en relació a com situem l'individu en una classe social. No li podem demanar directament de quina classe social és. No es fan aquestes preguntes. Hem d'esbrinar nosaltres a partir de preguntes concretes sobre qui són, quin tipus d'educació tenen, en quin sector treballen, com treballen, etc., de quina classe social o quina trajectòria social ascendent o descendent han tingut, a partir de dades indirectes. Per tant, aquí ens interessava saber el lloc de naixement, el lloc de residència, etc., ocupacions, nivell educatiu i també una mica entendre el projecte educatiu que els pares tenien cap als fills, cap a la persona que nosaltres entrevistàvem, etc. Veieu, aquí sempre dividim aquesta mena de fitxa en dues parts, la part més de continguts que volem saber i en la segona part dades, apunts que nosaltres hem de tenir en compte com a investigadors. Per tant, com a investigador has d'estar manejant bastantes coses en una entrevista i no és una qüestió que s'aprengui de la nit al dia. M'he apuntat diverses coses també que us diré al final de què és important tenir en compte perquè les entrevistes funcionin. Bàsicament aquí, la trajectòria personal, quines coses... Veieu aquí, no són preguntes pròpiament fetes. Això no és un qüestionari estructurat en què llegirem fil per randa les preguntes que hem fet prèviament, sinó que això són una sèrie de temes que nosaltres volem tractar en aquella entrevista. I, per tant, mentalment hem d'anar nosaltres mateixos en el moment de l'entrevista fent les preguntes perquè ens responguin sobre aquests temes. D'acord? Evidentment, si tens una certa experiència, aquest tipus de qüestionaris et són fàcils de manejar, però potser quan no tens gaire experiència, és la primera vegada que fas camp i que fas entrevistes, potser et funcionarà més fent preguntes concretes formulades que tu puguis llegir. De fet,
quan vaig fer la meva tesi, jo crec que la meva tesina de màster anava amb preguntes, encara que fossin així generals o no anaven a preguntar concretament coses, però sí que no hagis d'estar en aquell moment de l'entrevista formulant la pregunta, pensant el tema, etc. Vull dir que són moltes coses que has de controlar, i dependrà del teu nivell de formació. I, per tant, petit a petit, a poc, pots anar millorant les teves tècniques d'entrevista. Aquesta, com us dic, ja és un tipus de guió per gent que ja fa temps o que ja fa temps que estem fent entrevistes i que tenim aquí una mica de control de la situació. Per tant, això també ho hauràs d'anar adaptant en el teu moment propi de formació en què et trobes. Això també és una cosa que ja el mateix director de tesi o de tesina ja us pot anar assessorant. Veieu aquí tots els temes de la trajectòria personal, després tenim la trajectòria lingüística, que és pròpiament el que ens interessava també, encara que evidentment és important tenir informació de context. Aquí ens interessava, com sabeu, és un estudi que vam fer per entendre els moments de transició, el que nosaltres vam anomenar mudes, en el moment en què els informants, les persones, adquirien i començaven a utilitzar aquella llengua. Diu, els primers moments d'ús social, per exemple, són un tema clau pel projecte. Quines facilitats i obstacles ha tingut per aprendre a usar una llengua, recursos, temps per fer classes, etc. Tot això són anotacions a les de la part dreta per nosaltres, mentalment, per anar pensant en les preguntes que fem. I després, important, quina reacció van tenir els locals o la gent amb qui ells interaccionaven sobre aquest moment en què es van decidir llançar-se i començar a parlar català, en aquest cas, etc. Aquí tenim, veieu, com més detallat sigui en aquests apunts, aquestes xuletes, per a nosaltres mateixos, doncs més qualitat tindrà aquella entrevista i més a fons i més focalitzada serà. Per tant, aquí la trajectòria lingüística bàsicament és això, com es va aprendre, com es va començar a usar-la, quina actitud presenten els parlants de cada llengua enfront dels nous parlants, com l'usa, la relació afectiva, la part més emocional i la compartició. La seva experiència és compartida per persones del mateix perfil, si coneixen altra gent, etc. Això és, veieu que hi ha força detalls, hi ha moltes dades en aquests guions i requereixen treball de consens, sobretot si treballes en grup, etc. Després, aspectes socials i polítics. En aquell moment també ens interessava entendre una mica també qüestions més de caire sociolingüístic, social, polític, etc. És molt important, si no ha sortit, buscar diverses maneres de preguntar el mateix. Quins beneficis creu que ha obtingut pel fet d'usar, dominar diverses llengües? Com influeix el coneixement de llengües en les oportunitats a nivell laboral, per exemple? Etc. Per exemple, aquí també volíem saber com ells veien, quina imatge tenien de la política lingüística, què opinen de la política lingüística local, coneix, no coneix, què opina de la gestió lingüística de les organitzacions on ha treballat, si és que n'hi havia, etc. Com creu que evoluciona la situació lingüística en el seu context local i del món general. Aquesta idea també era molt important per nosaltres per veure quina imatge tenien d'aquesta llengua, del català, si creien que s'usava més, si s'usava menys, si ells en tenien contacte cada vegada més, etc. Veieu que en aquesta fitxa hi ha molts i molts detalls a tenir en compte. Això és una manera, deixaré de compartir, però, com us dic, aquesta és una manera de funcionar. Aquesta és una manera de funcionar que requereix això, hi ha un cert entrenament. Però si no estàs entrenat i si és la primera vegada que fas camp, recomano que les preguntes estiguin formulades en forma que vosaltres les pugueu llegir. També sempre heu de tenir una imatge, requereix treball, o sigui, no te'n pots anar al camp i fer les primeres preguntes que se't passin pel cap. Requeria un treball previ de pensar, de formular les preguntes. També és superimportant, molt important que el llenguatge sigui planer, que no feu servir, estem tots imbuïts en un hàbitus acadèmic,
molts de nosaltres, i és important no fer servir paraules estranyes, utilitzar paraules que faríeu servir per explicar-li a la teva germana, al teu marit, a la teva mare, qüestions que estàs estudiant. Penseu en el vocabulari que feu servir, és molt important que no s'imposi un vocabulari concret a l'entrevistat, sinó que és important això, que sigui un vocabulari senzill i que no utilitzis paraules que no circulen normalment. Per exemple, nosaltres no utilitzàvem mai el concepte de nou parlant. Nou parlant, ets un nou parlant? No, perquè a Catalunya aquest concepte no circula de manera èmica, que se'n diu. No és un terme èmic, és un terme que després s'ha elaborat sociolingüísticament, teòricament, en el nostre entorn. Però en altres entorns, altres col·legues, com a Galícia o Euskadi, en el qual es compartien projecte, podien utilitzar Euskaldu Berriak, que és nou parlant de basc, o Neofalante de galego. I ells sí que utilitzaven aquesta nomenclatura, perquè era una nomenclatura, un cert vocabulari que circulava naturalment per la mateixa gent. Per tant, hem d'estar molt focalitzats i molt conscients de quin tipus de llenguatge tenim. Escolteu, una cosa, mireu, ara que d'aquí un quart d'hora s'acaba la sessió aquesta. Sí. Acabaré explicant-vos algunes cosetes d'aquestes entrevistes i, si de cas, podem aturar-nos aquí perquè no voldria esgotar tot el temps. Bé, no sé com aneu. A veure, jo veig cares aquí que aneu escoltant. És molt difícil, això, perquè una cosa és tenir la classe davant i veig que la gent es mou a la cadira i va fent cares i xerren i comparteixen i tenen reaccions. Això és molt difícil de veure com aneu. I si de cas també podem aturar-nos aquí un momentet i si algú té una pregunta concreta sobre el que us acabo d'explicar, sobre aquestes entrevistes, sobre guions, etc. M'ho podeu dir ara o res, acabo d'explicar 4 cosetes i després fem la pausa i ja, com vosaltres vulgueu. Si algú vol xerrar. Jo tenia una pregunta, però si algú més en té, aprofitau ara també. Ningú aixeca la mà. Sobre aquestes entrevistes tenia 2 curiositats. La primera és com gestionau el tema de llengües, que és una pregunta que ja vaig fer en Joan Pujolà, és a dir, es decideix d'entrada quines llengües es parlen, hi ha cap control o com va la cosa. I la segona tenia a veure més amb si pot convenir que en aquest tipus d'entrevistes hi participen 2 persones, sobretot si es treballa en determinats col·lectius en què pot ajudar que hi hagi més d'una persona per allò que s'animin més a parlar i que no hi hagi tant de filtre. Era això. I una altra cosa també, ja que hi som, el lloc. Fins a quin punt és convenient anar a casa dels informants, no? Vull dir, en qüestió d'anàlisi lingüística estan molt acostumats a anar a casa de la gent, sobretot perquè hi ha un tema de poder menjar, poder beure, que facilita de vegades l'entrada, no? Però no sé si en aquestes qüestions es treballa també així. Sí, d'aquestes 3 preguntes. Primer, el tema de la llengua. És una negociació, sempre. Sempre hem d'estar molt atents a la llengua que utilitzem nosaltres. Heu de pensar que quan comences a fer l'entrevista, de fet, tu ja has tingut contacte amb aquella persona abans, perquè has d'establir l'hora, on quedem, a quina hora et va bé. I, de fet, aquesta tria lingüística de quina serà la llengua que utilitzem per la relació es negocia cada instant, en el moment en què els contactes. Que m'entens en català? Vas bé? Sí, continua, ja em va bé. Escolta, què t'importa que jo te respongui en castellà? No, endavant, te va bé que jo et parli en català? Doncs, per tant, sempre hem de ser molt conscients que hi ha una negociació constant i que el teu informant pot canviar d'opinió. I, de fet, moltes de les nostres entrevistes que vam fer, perquè de fet eren
amb aprenents, amb gent que estava començant a experimentar aquestes mudes, no? Molts estaven a l'inici perquè estaven en classes d'adults dels Consorci per la Normalització Lingüística. Et deien, ostres, és que no t'importa que vagi fent servir paraules. I no, nosaltres, al contrari, tu canvia de llengua, mira, pots canviar totes les llengües que parlem, si parles italià, si anglès, i tenim entrevistes que són multilingües, de fet. No? Per tant, és superimportant que la persona se senti còmoda utilitzant i que no se senti jutjada a nivell de que ha de parlar d'una certa manera o que això és una de les coses que també crec que l'Abov en els seus estudis en parlava, i Gumpers també ho deia, la paradoxa de l'observador, no? Que la teva posició, que això és una altra cosa que ja parlarem, la teva posició en el camp, influenciï el menys possible. I de fet, les persones que tu entrevistes tenen, com tots nosaltres, volem respondre bé, volem respondre correctament les preguntes, no? Gairebé, què vols saber? Que jo et diré què és el que vols saber, no? I per tant és important a nivell lingüístic que siguem bastant oberts, no? I sobretot si et demanen, ostres, em pots repetir això, no t'importaria parlar en castellà o en anglès, doncs tu, evidentment, acomodar-te, no? L'altra qüestió és sobre les entrevistes amb dues persones, no? És molt útil sobretot en processos d'aprenentatge. Jo, de fet, les meves primeres entrevistes van ser amb el meu director de tesi, no? De tesina de màster, i vam anar a fer camp, vaig veure com entrevistava en les entrevistes en què tu no dius res, ets allà agafant apunts, i per tant és un procés d'aprenentatge que és difícil, O sigui, jo fins i tot, ara que ja fa tant de temps que faig entrevistes, n'hi ha que surto no enfadada, però penso, ostres, que has fallat, Maite, això no ha anat bé. No? I mira que fa temps, no? que em fas, i per tant és un procés que hi ha dies que et sortirà bé, hi ha dies que no et sortirà bé, perquè no només depèn de tu, també depèn de l'informant, hi ha molts aspectes. No? Per tant, com a procés, també és important, no? A l'hora de compartir un projecte, no? Si estàs en un projecte de recerca amb altra gent, doncs, ostres, jo mira, tu ets el líder, jo t'acompanyo, jo prenc notes, si veig alguna coseta que tu et deixes, jo et faig d'sparring i et dic, ai, em falta allò, no? Doncs jo també ho faig, intervinc, no? Si em veig amb autoritat i estic preparada per intervenir, i si no, silenci, estàs allà, tu controles, per exemple, pots tenir un rol en relació a la gravadora, en relació a les notes, pot ser un dibuix, per exemple, de la ubicació on estàs, no? etc. No? Si és un focus group, que ja us en diré més endavant, és de fet importantíssim que no hi vagi una sola persona, perquè controlar tantes persones en un focus group de 4 o 5 persones, o 8 que n'hi poden haver, potser és massa, doncs és important que sigueu 2 o 3, no? De vegades. Per tant, sí, molt important, i sobretot que sempre hi hagi un consens. Escolta, que vindré amb un estudiant meu. Escolta, que vinga, que som els 2 investigadors i vindrem a veure, i així, no? I per tant, sempre informant de què es trobarà la persona que tu vols entrevistar, que no s'ho trobi per sorpresa, ho has d'avisar. Escolta, que serem 2, vindrem, mira, que et va bé, i si no, tu ho digues, vull dir, si veus que només vols que vingui jo, digue-m'ho, i si no, no, veniu, etc. Per tant, sempre informar. En relació al lloc, sí, és molt important triar un lloc adequat per a l'entrevista. De vegades no pots triar, de vegades tens unes finestres d'oportunitat en què, escolta, mira, jo surto de la feina a aquesta hora, jo tinc una horeta, mira, anem en un bar tranquil o anem en un parc, i ho has d'agafar al vol, no? Perquè t'interessa que aquella persona la vols entrevistar i no és que et corri pressa, però és que també és una persona que està ocupada o que és difícil, no? Per tant, tu t'has d'adaptar, però evidentment, sobretot en entrevistes en profunditat, i és una de les coses que diuen aquí en aquest llibret, no? Que vaig fer a les entrevistes, les històries de vida lingüística, aquestes pausades, que són llargues, idealment s'haurien de fer a casa de l'informant, sí? I no només això, no només és perquè tens un lloc on el propi protagonista, que és la idea que sigui ell, és a casa seu, tranquil, a casa seu, tranquil·la, en el seu propi espai. A més, doncs pots posar la gravadora en un altre lloc, no? Perquè hi haurà silenci, has de vigilar, no? Que no hi hagi animals, que no hi hagi la tele, la ràdio, que us poseu en una estança que sigui silenciosa, si pot ser, que hi hagi les finestres que estiguin tancades si és l'estiu. Bueno, totes aquestes cosetes del so, no? Que mica a mica ja aniràs controlant un xic, no? De saber, entres, dius, vale, per on venen els sons que poden dificultar després l'escolta de la reproducció, no? I per què és important
si és possible anar a casa de la gent, no? Si s'estableix aquesta confiança d'inici i si és possible fer-ho. Primer perquè és això, no? Aquest protagonisme que té la persona, se sent segura, en un espai segur a casa seu. I segon perquè tu com a investigadora també pots agafar notes d'on viu i sobretot dels artefactes culturals, no? Música, llibres que tingui allà, que et poden explicar coses d'aquesta persona, no? En quin tipus de casa viu, amb qui viu, etc. Normalment és ideal que la persona sigui sola, no? Millor que no hi sigui els seus fills o la parella o així, però si és no passa res, simplement se'ls diu que bé, que poden allà estar d'oients o de vegades també intervenen, a vegades no, hi ha la mare, hi ha l'avi, no? Però el fet de tu estar en aquest espai justament no, et pot aportar informació molt útil sobre si concorda moltes vegades el seu discurs amb el que t'explica de la seva vida i de fet, en una de les entrevistes de la Marina Massaguer, que en parlaven justament, que ella va poder anar a casa d'un informant seu, que ell deia que ell no parlava català, però els seus fills sí que parlaven català, que ell de fet ja es veia gran i que ja no es veien en cor ni a mesma de començar a parlar el català ara, però l'entenia, més havia, d'alguna manera, li va treure discos de Lluís Llach, li va treure llibres de Fuster, o sigui, en la casa on ets, et pot l'informant donar pistes, i de vegades que et donen un backup o una justificació de la seva història, i de qui és aquella persona. Per tant, sí, el lloc és important i idealment així. El que passa és que no sempre és possible i si no és possible entrevistar els teus informants a casa seu, doncs estaria bé trobar un lloc tranquil, un centre cívic on hi hagi una sala. Els bars de vegades no són ideals perquè hi ha la tele, hi ha la màquina de cafè, etc. Si no, millor fora, en un parc, en un racó diguem tranquil, però sí, és important planificar, no qualsevol espai. A vegades no tens tria, però bé, si tens tria, tria un espai que sigui còmode per tots dos, que sigui fàcil d'arribar per tots dos i que sigui ideal per poder enregistrar. Digues, Maria del Mar, sí. No sé si he respost les teves preguntes. Si algú altre té algun dubte sobre el que hem explicat fins ara. En tot cas, bé, ens queden 5 minutets. Si voleu, de fet, una de les coses que volia explicar ja ho he explicat perquè la Maria del Mar m'ha fet aquesta pregunta sobre l'espai. Una cosa important també que volia dir-vos a l'hora de l'entrevista és la necessitat, sobretot en històries de vida, que són obertes i que el narrador ha de sentir-se lliure i còmode per explicar la seva vida, és l'escolta atenta. L'escolta atenta. La mirada, la col·locació, tu t'has de mirar aquella persona, has de donar amb el teu cos senyals que l'estàs escoltant i tot el que t'està explicant t'interessa moltíssim. I a la vegada, una de les coses més difícils, segons la personalitat de l'entrevistador, és guardar silenci, intentar callar tu. Això és una de les coses que a mi m'ha costat més personalment i és una cosa que he hagut d'aprendre i no m'ha sortit a la primera, de deixar els espais perquè l'altra persona parli, no interrompre, saber llegir molt bé amb aquesta mirada atenta, escolta atenta, quin és el moment tu d'intervenir, quan ell veure el seu llenguatge propi corporal, de quan fa així amb les espatlles de dir bueno, ja ho he dit tot, o mirar les pauses, controlar els tempos. És tot un aprenentatge que es fa a base de pràctica i de saber quin tipus de personalitat tens i què és el que has de controlar tu com a entrevistador. Hi haurà entrevistadors, jo he fet entrevistes conjuntes amb en Joan Pujolà i ell no s'immuta, està allà quiet i no diu res i
i és una cosa tremenda i dius, ostres, vols dir que dirà res aquest home? Sí, els fa xerrar, I en canvi jo sóc més expressiva, tinc sempre més tendència a somriure i cadascú té la personalitat que té i això tampoc no ens ha de preocupar molt. Simplement el que és important és que sàpigues que els silencis i de vegades els cops de cap o el treballar aquests aspectes, d'intentar frenar-te quan tu veus que aquella persona encara té coses a dir. I de vegades és més interessant deixar-los dir i quan veus que ells han acabat, perquè en algun moment també acabes, doncs tu fer la pregunta. Per tant, això també és un aspecte que t'has de saber a tu mateix i d'aprendre quin tipus d'entrevistador ets i, evidentment, saber quan un silenci és necessari, perquè les entrevistes de vegades poden ser molt emocionals, i no cal omplir de vegades una emoció forta, amb paraules que no calen en aquell moment, sinó que saber que a vegades requereix un petit silenci, una petita pausa, de reconnexió, de tornar a posar-te a to, etc. Perquè, bé, algunes vides són difícils i t'expliquen coses molt personals i tu has de fer de confident i de no dir paraules en va, simplement. Per tant, estar sempre molt atents a aquestes qüestions també de caire emocional. Bé, em quedaria, si encara em queda alguna mica de part de tot això que us volia explicar, si de cas ho puc fer després breument quan comencem la següent sessió, d'acord? Em queda explicar un xic el tema de les entrevistes en grup, que m'agradaria també donar-vos algunes indicacions i també tinc un guió per ensenyar-vos de com també organitzem un grup de discussió, un focus group, quines avantatges té i quines inconvenients té i què és el que podem treure d'un focus group que no traurem d'una entrevista, etc. Perquè no tot serveix per tot. I després això de preparar-se per l'entrevista, ja us he explicat moltes coses que han sortit amb les preguntes, però m'agradaria fer una petita també reflexió sobre com hem d'analitzar tots aquests textos, què en podem fer, com els inserim, com els treballem, etc. I després m'agradaria explicar això dels estudis longitudinals, que crec que és una cosa interessant a tenir en compte, perquè és un tipus de recerca molt interessant, però que també s'ha de planificar i s'ha de pensar si el que estàs fent té una possibilitat després de tenir una continuïtat de recerca futura amb aquell informant, amb quins informants, etc. Per tant, si voleu aquesta part, ens en menjarem una mica de la segona part, però m'agradaria, com a mínim, donar-vos unes pinzellades sobre això, d'acord? Sí? Perfecte. Vols que fassem la pausa ja? Sí, perquè ja gairebé queda un minutet o així, no? Perfecte. Per 2:15. Beníssim. Molt bé. Per tant, crearé aquestes 4 sales. N'hi ha una que es diu Maite Puigdevall, però vull dir, tu tranquil·la, desconnecta, mou-te una mica i després ja tornaràs. I la resta són 3 sales lliures, és a dir, que us hi podeu afegir si voleu per això, per saludar algú, etc. Duraran 30 minuts, per tant, després tornarem automàticament aquí a les 5 i ens tornarem a trobar per continuar amb la segona sessió. Ara les obriré. En principi ja us haurien d'aparèixer